Torna l'Audi Padel Series amb més força que mai. Entra ja al nostre portal web i inscriu-te als tornejos de l'Audi Padel Series i viu l'esport com mai. El Consorci d'Aigües de Tarragona treballa en el soterrament de 7 trams de canonada aèria del mini trasbassament de l'Ebre entre l'Ampolla i l'Hospitalet de l'Infant. Unes obres que, segons el director gerent de l'ENS, Xavier Pujol, s'executen per seguretat de la instal·lació. 31 anys després que entrés en funcionament l'enviament d'aigua al Camp de Tarragona. L'ENS nega haver detectat cap situació crítica o amenaça per impulsar el projecte, si bé Pujol reconeix que l'espai natural de les canalitzacions és sota terra precisament per evitar atacs o sabotatges. No hi ha cap cosa crítica que hagués decidit fer-ho abans, fer-ho després, sinó que, bueno, una mica després d'una anàlisi de vulnerabilitat, doncs de la mateixa manera que es va fer i doncs ara vam previst fer soterrat. Les tuberies, per defecte, han d'anar soterrades. En aquell moment se va decidir fer les aèries, fa 31 anys, doncs ara és el segon el moment en què hem reconvertit aquesta situació de fa 30 anys. Els treballs iniciats fa 6 mesos i que acabaran enguany costen al voltant de 4 milions d'euros, la meitat dels quals subvencionats per l'Agència Catalana de l'Aigua. Els 7 trams de canonada aèria tenen una extensió de 391 metres. Es troben als termes municipals de l'Ampolla, el Perelló, l'Ametlla de Mar i Vandellòs i l'Hospital de l'Infant. Els treballs de soterrament no tenen una afectació per al conjunt dels consorciats, segons el director gerent del CAT. La neutralització de les canonades aèries, que són retirades, i la reconnexió de les noves canalitzacions soterrades es programa per a un període de temps de 24 hores a partir de les 5 de la matinada. És un tall programat que dura 24 hores, des de les 5 de la matinada d'avui fins a les 5 de la matinada de demà. Llavors està tothom avisat, s'han fet les previsions oportunes des del Departament d'Explotació per deixar tots els nivells al màxim a tots els consorciats i en principi no hi hauria d'haver res que fes pensar que hi hagués d'haver restriccions acusades amb els consorciats. Hi pot haver descensos de nivell, lògicament, però a partir d'aquí a la nit doncs, tornem a engegar el sistema i tornem a reomplir tot el que es vagi buidant durant el dia, tant les nostres reserves, que també s'actuen des d'aquí per donar subministrament als consorciats més necessitats durant el dia, com a les pròpies reserves dels ajuntaments que els hi han deixat al 100%. Doncs són 24 hores i en principi no hi ha d'haver cap incidència destacable. Així les coses, està previst que el soterrament quede finalitzat el pròxim mes de novembre.